Els divendres i dissabtes del mes de setembre, els bars i restaurants del carrer Sobreroca tornaran a treure taules i cadires a l'exterior per servir als clients, de manera que es tallarà al carrer la circulació de vehicles, com ja va passar els mesos de juny i juliol. Viu als carrers del Centre Històric és una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants del carrer Sobreroca, Plaça Major, Sant Miquel i voltants. Aquest esdeveniment, que ja es feia els mesos de juny i juliol, passa a celebrar-se també el mes de setembre, de manera que els divendres i dissabtes d'aquest mes el carrer Sobreroca quedarà tallat al trànsit de 7:45 del vespre fins les 12 de la nit. El tall afecta el carrer Sobreroca entre la plaça dels Drets i la plaça Major. Arran d'aquesta afectació s'inverteix el sentit de circulació dels carrers del Carme i del Cap del Rec per mantenir l'accés de vehicles autoritzats des de la plaça Europa a la plaça Major. El tall es repetirà cada divendres i dissabte del mes de setembre.